L'Associació Empresaris de Tarragona alerta dels efectes que, segons ells, pot tenir la prohibició d'obrir nous locals d'oci a la part alta. Denuncien que si algun dels actuals locals tanca no es podrà tornar a obrir perquè l'Ajuntament no els atorgarà la llicència i això a mitjà termini pot fer que l'oci nocturn vagi desapareixent del barri, un fet que perjudicaria també altres sectors com la restauració, els allotjaments i podria fer que la part alta s'acabés buidant. Per això Empresaris de Tarragona aposta per la regulació de les llicències i per evitar-ne la saturació. No podem entendre que els restaurants estiguin a la part alta i que els espais d'oci estiguin a la Rambla, a la part de baix, o en els barris o en qualsevol altre lloc. El significat de no poder tindre en el futur noves llicències d'aquesta tipologia fa que, a mesura que es vagin tancant, doncs, el següent farà que la restauració doncs, també tingui certes mermes. No? Empresaris de Tarragona ha presentat al·legacions a la modificació del pla especial de la part alta. L'Ajuntament de Tarragona assegura que les estudiarà i recorda que precisament aquest pla especial és un document per analitzar el futur que es vol per a aquesta zona de la ciutat. Tenint en compte que a la part alta es combinen usos molt diferents, l'objectiu és aconseguir el màxim consens possible. És un espai de convivència i on s'han de treballar els consensos de la millor manera possible. Precisament l'elaboració d'un pla especial on hi ha un període d'al·legacions, on tothom pot dir la seva, on es poden presentar propostes o consideracions, és una bona oportunitat per posar damunt de la taula debats sobre quina ha de ser la convivència de les diferents activitats i usos dins de la part alta. Empresaris de Tarragona aposta també per obrir una comissaria de la Guàrdia Urbana a la part alta per poder controlar de prop el compliment de normatives com la de soroll.